Bé, jo he volgut ser avui precisament en aquest partit de futbol que organitzen els Panteres Grogues, com és evident, no? És ben evident. I simplement doncs, hi he volgut ser per encoratjar-los i per felicitar-los per aquesta iniciativa, que a més es fa a través de l'esport, que és una bona manera doncs, de contribuir a la normalització de la nostra societat i a la integració de tothom d'una forma doncs, planera, d'una forma fins i tot festiva i a més jo crec que molt positiva. No? Sé que estan fent una molt bona feina en aquesta línia de lluitar contra l'homofòbia. A casa nostra doncs, hem avançat molt en aquest sentit de normalització, però hi ha molts països del món que aquesta situació encara està molt poc normalitzada, fins i tot en alguns casos està tremendament perseguida, i jo per tant us volia agrair aquesta iniciativa, aquest esforç que feu de manera permanent, no només un dia, i també demanar-vos que expliqueu vosaltres doncs, de cara a la gent que ens pot escoltar una mica doncs, el que us impulsa, què feu, etc. No? Molt bé. Doncs precisament el fet de ser de Panteres Grogues és que és un club format majoritàriament per gais i lesbianes, que no vol dir exclusivament. Ens estaríem anant en contra si algú que entrés a jugar a futbol o bàsquet amb nosaltres li preguntéssim quina és la seva orientació sexual. És a dir, és obert a tothom, però en els estatuts doncs, especifiquem que anem contra tot tipus de discriminació i en especial contra gais i lesbianes. Tenim 18 seccions esportives diferents, movem al voltant d'unes 500 persones, homes i dones, i regularment fem activitats a Catalunya, però també doncs, fem activitats a altres parts del món, amb campionats que participem. L'esport bàsicament hauria de ser diversió, no? Però si a més de diversió pots aconseguir reivindicar alguna cosa, i en aquest cas la discriminació de tot tipus, però bàsicament contra l'homosexualitat, jo crec que és una molt bona tasca i jo personalment estic molt orgullós de pertànyer a Panteres Grogues. A Panteres Grogues. Jo crec que precisament és això, no? L'esport, més enllà del que feu vosaltres mateixos, doncs és una eina, per dir-ho així, una activitat de molta integració, fins i tot de cara a les persones, per exemple, que venen de fora, no? Exacte. I que a través dels clubs esportius de tota mena doncs troben un lloc on poden despertar el seu sentit de pertinença, a més de divertir-se i conèixer els valors del país, conèixer els valors de la nostra societat. I bueno, aquí en teniu un bon exemple, els Panteres Grogues.